Escoltes Catalans és una associació escolta de Catalunya que pertany al moviment Escolta. És un moviment molt gran que el conformen 35 milions de persones i dintre de cada país ha tingut la qualitat de poder-se adaptar a les necessitats, a la idiosincràsia pròpia de la societat del lloc on s'ha acabat establint. A dia d'avui l'escoltisme té una base comuna a tots els països, que és l'ideari, són els 12 valors escoltes, i una metodologia, que és el projecte educatiu, és a dir, com fem les coses, que també és comuna. Dintre d'aquesta metodologia hi ha una cosa que s'ha preservat des dels inicis de l'escoltisme, que és el que es diu fer servei, que en definitiva vol dir tenir un paper actiu a la comunitat, donar una resposta a una necessitat social, és un dels pals de paller d'aquest moviment. La gràcia del fer servei a la Murga es veu molt present, perquè és una activitat que està totalment emmarcada dintre d'aquesta voluntat de voler fer incidència donant resposta a una mancança que ens trobem en el nostre entorn, que creiem que s'ha de millorar, que s'ha de poder treballar i on els escoltes hi volen tenir un paper incident. La Murga és un projecte de cooperació que Escoltes Catalans fa amb serveis socials de Barcelona, del districte Ciutat Vella, concretament del barri del Gòtic, i que treballa el tema del quart món, la pobresa urbana i l'exclusió social. És un projecte que fem amb pioners, que són els joves de 15 a 17 anys, i consisteix en 3 fases. Una primera fase en la que fem formació sobre la teoria de què és la pobresa urbana, el concepte de quart món. Una segona fase, que és l'acció, que és el projecte que fem amb serveis socials, que consisteix en rehabilitar pisos de persones que fan ús dels serveis socials a aquest barri. I finalment una tercera part, que és la sensibilització, on els pioners donen a conèixer les seves sensacions, les seves experiències i allò que han viscut al llarg d'aquests 5 dies. La Murga té un doble objectiu. Per una banda, conèixer què és el quart món i tota la pobresa urbana, el concepte d'exclusió social, conèixer les causes i conseqüències i, per altra banda, intentar pal·liar-ne les conseqüències. Llavors, més enllà de com afecta a nivell individual, tant pels pioners com per les persones que viuen als pisos, representa un canvi molt important en les seves vides, perquè els pioners se n'adonen que les seves accions poden canviar moltes coses de l'entorn i, per tant, se senten molt més responsables i molt més compromesos amb el canvi, de la mateixa manera que desenvolupen un esperit crític i un discurs propi sobre què és aquest problema. Els usuaris dels pisos també els hi canvia la vida perquè millora el seu entorn i, per tant, recuperen autoestima i són capaços de tornar a formar part d'aquella societat que tant els havia oblidat. La Murga el que pretén és, a través de millorar les condicions d'habitabilitat de les persones que hi viuen en el barri, en qualsevol barri, a través de treballar pel dret a un habitatge digne i garantir que aquest dret sigui real, intentar canviar un model de societat, un model de ciutat que potenciï més unes relacions veïnals que promoguin la participació ciutadana, que promoguin la creació d'una identitat comuna, de manera que tothom se senti part important d'un mateix entorn i, per tant, la gent participi per tal de canviar-lo, per tal de millorar-lo. Jo vaig al CAU perquè crec que és un projecte molt important que hem de fer entre tots, perquè estem en una societat que no té en compte moltes coses que s'haurien de tenir en compte, com són els valors, la solidaritat, el fet de pensar en els altres, el joc. Aleshores, si a poc anem aprenent, anem creixent amb aquestes coses i les anem ensenyant als altres nens, jo crec que a poc anirem creant una societat millor. Més que res, el CAU és una manera d'educar els joves com nosaltres. Avui comencem la Murga, aquí a Barcelona, que venim a ajudar gent a pintar els seus pisos i arreglar les seves cases, gent que no té diners ni les capacitats per poder fer-ho. ¿Qué me van a hacer? Pues quitarme todo el techo porque fíjate cómo está, que igual se nos cae en la cabeza. Pintar esto, el comedor, la alcoba mía
y un poco la cocina. Yo no me atrevo a subir en la escalera, aunque me subo de vez en cuando no me ve nadie. Yo no recibo visitas, ahora porque vienen por la pintura, pero si no yo no cojo, porque como está el tiempo, no quiero, porque igual te pueden desalquilar cuando menos te dé la vuelta. Hola, corazón, este es el de antes, ¿no? Sí. Buenas tardes. Buenas tardes. Hola, reina. ¿Hay más? No, ya se acabaron ya. Cuando siento un ruido, me levanto corriendo. Digo, se habrá caído. Pues ahora lo vamos a tirar, no se va a caer. Pues eso, ahora si queréis descolgarlos, las escarpias no las quitéis, porque así valen para el otro viaje. Claro, sí. Con cuidado, la lámpara. No, la lámpara ara ho protegirem, traiem el sostre. Sí, ara, este es el que sabe de chispas. De electricidad, que te he dicho. Pues ven aquí. Doncs ara li demanaria a ella... La murga té un component que és diferent de la resta, bàsicament perquè és una tasca que fan nanos voluntaris, joves voluntaris. Segurament això és una mica diferent del que estem acostumats. Nosaltres som administració, a nosaltres ens dificulta a vegades tenir un vincle des del despatx o més institucional. Som un servei universal, tot i que la majoria de vegades la nostra tasca està encaminada a evitar que es produeixin situacions de vulnerabilitat o d'exclusió i pal·liar-ne quan les trobem. Per fer tot això, que de vegades és complicat perquè són aquests processos tan llargs, sí que de vegades l'única eina que tenim disponible és el vincle amb la persona que atenem. Entenem que la persona ha de ser partícip del seu procés de canvi, el seu procés de millora. Quan aconseguim aquest vincle amb les persones és quan, a partir d'aquell moment, la persona realment és capaç de començar a iniciar aquest procés de canvi que el porti a millorar. Des d'on? De totes bandes, des de persones aïllades, persones que tenen dificultats econòmiques, laborals, relacionals, familiars. Potser la murga aquí té un paper perquè quan una persona té tants fronts oberts, de vegades el primer que necessita endreçar és una mica el físic, l'entorn.